recibir, atrasa todo, torna a un país fundamentalmente agrario, y en el año 50 comienza la modernización y sobre todo la mecanización y una desigualdad social brutal en el campo. Això fa que molta gent, sobretot a partir del 59, però també abans, se vaja de les zones rurals, sobretot a zones industrials, a zones terciàries i a zones turístiques. Normalment hi siguen de pobles agraris de moltíssima desigualtat social. Andalusia, la zona de la Mancha, en el cas vostre, la zona de la Iguela, un món que era ric abans, com és el món rural de Jaén, se'n polinizan de manera increïble, o algunes zones de Ciutat Real. Patricio fue uno de los primeros que llegó aquí. Sí. Si no el primero, uno de los primeros, sí, seguro. Sí, sí. Porque después vinieron muchas personas de Beas, pero vinieron porque él les dijo que aquí había trabajo. Y vinieron muchos también de La Iruela. Había una vida mejor, pues sí, ya se vinieron todos estos. Papá decía que pasaba mucha hambre allí en Jaén. Dice, pasábamos tanta hambre, yo y tu madre, que yo decidí, en fin, ellos ya estaban juntos, no estaban casados, porque entonces se juntaban. Y se juntaron y se vinieron aquí, por aquí, por causa de la hambre, que tenían muy, no tenían ni para comer. Y la nena, el bebé lloraba, que quería mamar, y mi madre, como no comía, no tenía leche. Y entonces se vinieron, yo sé que mi padre dijo, yo aquí no me muero de hambre, yo me voy. Mi padre ya se hartó un día de vivir así tan malamente y vino aquí a Beniarbeche a ver al cura. ¿Qué? Se llamaba don Federico, me parece. Y ese cura, mi padre le dijo, por favor, a ver si usted me encuentra lo que sea para venir a vivir aquí, que yo donde vivo estoy muy mal. Patricio va vindre i era molt amic de mon pare, d'allà, del poble. Era molt amic de mon pare. I va vindre i li va dir, Pedro, vine-te'n ací, que sí, n'hi ha faena. N'hi ha faena per a fer. I se'n va vindre. Ma mare tenia 21 anys. I avui en té 92 i pico. Tio meu, tio Patricio, el va cridar, que estava ací, el va cridar i se'n va vindre ja sols. I als 6 o 7 mesos d'estar ací, que tenia feina, va cridar-li a ma mare, i se va vindre ma mare, a la meva germana i a mon germà, que eren xocodets. I ja es van quedar ací. Aquí en Beniarbeche, en la mina, ¿te recuerdas de la mina? Pues en la mina trabajó mi padre un tiempo, no me recuerdo cuánto tiempo, pero trabajó ahí un tiempo. Y también trabajó con el padre de los Chimo, Soler, eso. Con su padre también trabajó, que era barbero. Y también trabajó aquí en Beniarbeche con, le cogía, cogía montones de leña para el horno de la corona. Mi madre encontró trabajo en la fábrica de, ¿cómo se llama? De la taulera. Els pares meus eren d'un poblet, un xicotet, que tindrien 100 habitants, no sé si es tindria. I perteneixia a Peal de Becerro. Aquest poble perteneix a Peal de Becerro. I vivíem al carrer Los Emigrantes. Clar, allí les coses estaven molt malament. Mon pare pues, va emigrar perquè sí. Se'n va vindre i va trobar feina, va començar a collir taronja, sí. I entonces, quan li anava bé això, pues, va portar a ma mare i els tres fills majors. Així coneixíem a Montó, perquè de per allà, Ara i Oliva, perquè mon pare va parar a Oliva.
perquè va vindre d'allà per ús d'oliva, que hi havia oliva, jo t'ho he dit, que n'hi havia molt de la Jaén i de per allí. I va vindre per aquells. Jo li va dir, vinyeu perquè sí n'hi ha feina i tal, bueno. Vam començar a fer. On vaig vindre amb el tren i mon pare va anar al verger, esperamos. Mon pare sí coneixia, però que estava treballant en el seu Pepico. Això de la plaça. L'Oncio va vindre quan després no, vindre. No, l'Oncio va vindre després que Moratros. Ah. Moratros va vindre des primers. Moratros teníem així una família, teníem un tio i la seva família, i ells van vindre a casa de mon tio. Entonces, pues, ells van estar així un temps i el meu germà Leoncio estava fent la mili. En aquell temps estaven 2 anys. Entonces, ma mare pues, va esperar a que el meu germà acabara la mili per a vindre amb nosaltres. Entonces, me va vindre la meva germana Manolita, que el dia jo que es va casar amb Pepe el Pelut, i el meu germà Leoncio, i jo i ma mare. Els meus pares van contactar en unes persones que eren de sí, però que anaven a portar, comercialitzaven taronges en el poble de la Solana i havien fet amistat en m'abuelo, el pare de mon pare, i paraven allí, m'abuelo tenia un forn i paraven a pernoctar i a estar allí, i vam fer una amistat, i a raïs d'aquesta amistat pues va eixir l'ocasió per als meus pares de vindre-se'n a canviar totalment la vida, i van decidir vindre-se'n així. Treballaven en una empresa que sempre estava fora fent de tot, carreteres... En Benidorm, també. I per això vam pensar de vindre molt. Estaven allà treballant al port de Denia perquè ens van dir, i ho van aprovar, de que així també tenien feina, fins inclús vam poder continuar treballant en cobertes i tejados, que per cert van estar uns quants mesos encara allà a Denia. No, es que padre, este terreno, que ya te lo dije el otro día también, le iba muy bien por la reuma que tenía, porque allí en el pueblo hacía mucho frío y eso le venía muy mal, y aquí le estaba mejor. Y como ni teníamos nada allí ni aquí, teníamos el trabajo. Si no trabajabas, no comías. Porque allí hicieron el pantano y la gente trabajaba a los bancales, y llovía mucho, y no querían que fuera a tierra hacia la tranco. Entonces nos echaron de allí con 4 duros que les daba la gente por sus tierras, sus casas. Si quiere los coge y si no, mira a ver qué pasa. Te tenías que ir. Hicieron otros pueblos y la gente pues fue metiéndose en los pueblos, lo hicieron esos pueblos. El que quiso casa, el que no quiso, pues como yo no quise casa, yo digo, me busco mi vida. No quería quedarme allí. Mi padre, que se vino delante de nosotros, y nos llamaba, veniros, porque aquí hay más faena. Y empezamos a trabajar en la mina de lomo. Hacer la arena ahí arriba. Tú sabes dónde está la mina. Y yo pues de allí, como llegas a un pueblo que no te conoces ni tú conoces, pues yo allí, pero ya me fui tomando y encontré otras cosas que me interesaban más que la mina. Entonces allá en la guerra, cuando se va a acabar la guerra, estaba el asunto malamente. Y se va a venir para que sí, y va a ir ahí al verger. Va a venir a vivir a la playa, en una barraca de caña. Mi padre se fue a la guerra a los 17 años. Y era contra Franco. Y después pues lo hicieron, estuvo preso.
Estuvo preso bastante tiempo. Mi pare ha estat a la guerra. Mi pare ha patit prou, prou. I ma mare també. Ha patit prou, saps? Ell a la guerra, vaja. Allí no podies viure. Allí no es podia viure. Per això se'n van vindre tants. En aquests anys, perquè sí, se'n van vindre una animalada de persones d'allà. Allí no podien viure. I així, pues, estava això de la taronja, això, i així, pues, clar, buscant gent per a acollir i la terra. Quan arribem per primera vegada aquí, hi havia un algarrobo que ara ja ha desaparegut tot aquello, allí cerca de les casitas que vivíem. I li dic a mi marido, madre mía, que árboles cargados de judías verdes. No había visto un algarrobo en su vida. Yo no había visto ese árbol nunca, hijo. Él sí, porque había venido y entonces él enseguida me dijo, es un algarrobo. Aquello sí me chocó a mí muchísimo. Oye. Y yo empecé a ver los naranjos y decía, ¿esto? ¡Uy, qué árboles! ¡Ay, qué árboles más bonitos! ¿De qué es? Y mi marido decía, estos son los naranjos. Y yo decía, sí, mira, naranjos y limoneros, ¡uy, qué bonito! Verger era, entonces era más gran que venía el verge. Y yo lo que me va a extrañar va a ser como me vais viendo así a este. De lo pequeño que era. Porque yo digo, madre de Dios, qué pobre. Sí, pero porque no fui en nuestro carrer mayor. Y la calle San Domingo, y no re. En el río. No re. Una es la especificidad de Benjamín. No es que siguen de esos pobres, porque normalmente la gente se aplega de molts pobres, pobres, però molta gent. Perquè arriba el primer i va bé del seu cosí, el seu germà, el seu parent, el seu amic. La especificitat de Beniarbeig és que comença perquè és un tipus d'agricultura diferent. És una agricultura de regadiu, és una agricultura exportadora i, per tant, són pobles que encara que siguin xicotets, més xicotets els pobles del que venien, són pobles que tenen una agricultura diferent, més rica. I a més, moltes més possibilitats perquè poden treballar en un món que està al costat que comença a desenvolupar-se gràcies al turisme, la construcció. No van vindre ni a peu, ni amb burro, ni amb... Ell va agarrar el tren, van vindre a València, a Gandia, bueno, hasta Verger, que venia el tren, no saps? Tots venien el tren a Verger, i van vindre el tren. Un tio, pues, li va escriure a ma mare, perquè era un germà de ma mare. Li va escriure a ma mare i li va dir, pues, veniu-se'n així, que així n'hi ha faena, perquè entonces hi havia molta faena amb la taronja i tot això. Entonces la taronja valia la pena, ara no. I molt bé. Va buscar una caseta ahir a Vinyals. I d'allí, pues, mon pare ja va trobar feina, ahir la taluera, aquesta que fem brics. I ma mare, pues, va trobar feina ahir a casa del gos. Curant, fent llit, bueno, fent les coses, llevant la roba. Pues, jo i el major, bueno, els tres, anàvem a escola a Verger. I allí Verger, el meu germà major i jo vam comulgar Verger també. I a raïs d'hi ja va passar un any o dos, això, pues, mon pare va trobar la casa així, venia el veig, una casa de la tia Càndida, un vàter al corral, i sense dutxa, no n'hi havia aigua, i has d'agarrar l'aigua a poals, això, i portar-la, i al pou, o és al pou, i era l'aigua que gastàvem. Per dutxar-nos, pues, un pot d'aigua, una ruixadora, i a dutxar-nos. No n'hi havia quarto de bany, ni tot això, no n'hi havia. I entonces, l'únic que teníem bo era el pou, que podia entrar tota l'aigua que necessitàvem. Així no i tot, ma mare tenia que anar a llevar la roba a la séquia, passava una séquia per allí propet. A l'Òbit. El telèfon no havia, bueno, havia, però no tant com ara. Tenies que ir a la central a hablar i això. I me escribió i dice, mira, estamos en Beniarbeig, en el pueblo donde está tu primo. Y me gusta más que el Alicante.
Estamos mejor ahí, porque hay menos tráfico que allí, hay mucho... Nosotros somos de pueblo. De allí autobuses, tranvías y cosas que, dice, yo no estoy acostumbrado a eso. Y dice, así es que nos vamos a quedar ahí. Voy a ver si encuentro una casa, y si la encuentro en la casa, pues os venís aquí vosotros también. Y yo dije, pues bueno, pues búscala, si la encuentras nos vamos. Y la buscó, la, esa de que vimos allá a la salida del pueblo, que era de Chesa, el practicante. Que... Pare, si venies bé, se m'anà a viure a la... Ahir a la bassa d'Antoni ja n'hi ha una caseta, i se m'anà a viure ahir. I ahir van estar vivint uns anys, i ahir va néixer la meva germà Pere, i després van canviar ahir dalt a la caseta de... al costat de la caseta del Fesol, ahir a Mirambons, i ahir vas néixer jo. I després ja van comprar la casa, la, o sigui, la casa nova, i ja. És a dir, que van estar, doncs, 7 o 8 anys, bé, que van acabar les cases estes, vivint a les dues. Beniarbeig en el segle XX no canvia massa de quantitat de població. Però esta gent arriba, és més jove, és més natalista i sobretot mentre que la població del poble, en el cas més normal de tota la Marina Alta, comença a emigrar d'una part fora, sobretot quan estudia, quan té altra posició, esta gent consigue revitalitzar la societat. És una societat que es manté, començarà a créixer molt més quan arriba la immigració estrangera dels dos tipus, l'estrangera treballadora i l'estrangera residencialista. José José, este senyor era una persona molt de bon talent i li va donar feina a mon pare i el va el que es deia antes era ajustar, era un aparellador que diuen, treballava a les terres, tenia els seus animals i treballava a les terres. I este senyor mos va donar una caseta i mos va anar a la caseta anant pa Casanet a Beniome. Pronto, pronto. Claro, vienes a un sitio que no, ni conoces ni te conocen. Tienes que arraigarte a lo que hay. Entonces, pues yo ya de la mina ya fui buscando qué. Y me buscaron un día para hacer cosas en el campo. Y me dijo el hombre, ¿quieres venirte conmigo? ¿Cuánto ganas allí? Digo, pues allí gano 18 pesetas en la hora. Dice, yo te voy a dar 30. Digo, joder. Digo, pues mañana me vengo. Pues yo no tengo contrato ninguno. Me vengo y estuve 9 años con él. Yo trabajaba en los bolsos, haciendo bolsos en Galtier Pepico, en Catomás, que también empezáramos allí en Catomás. Lo primer que feien era, no sé si era replegar carbó. Probé que era carbó, que després ese carbó es venia, no sé per què ni per què no. I a la terra. Ells anaven a la terra, pues, a lo que es prenia, a la taronja, a acabar, ma mare anava a agarrar bajoca, cacaues, ma tia també, sí, ajornal. Vam vindre i nosaltres treballàvem fent canals per allà i tuberies, en un contratista que n'hi havia al Verger, que li diuen Santis. I després mon pare, pues clar, va començar a treballar a la fàbrica del Portland de Dénia, fent el Portland blanc allà, va començar a treballar allà. I quan se ho va deixar, pues, va ací al poble, estava Rosa Pitarra, el dia en Rosa Pitarra, una dona que era fadrina i no tenia ningú, i tenia molta terra. I mon pare, pues, li portava les terres a ell, a Rosa. I van estar ahí molt anys portant-li, i nosaltres pues, li ajudàvem a mon pare, perquè ell a soles pues, no podia portar la terra. Nosaltres pues, li ajudàvem a cremar brusta, a rascar tarongers, que rascaven antes i tot això. I va encrompar la casa eixa que vivien
allà al carrer Pou. Vam comprar la casa aquella, me la vam reformar, nosaltres, la vam reformar nosaltres, som pobres tots. I ahir pues, ja vam començar a casar-nos, vam començar a casar-se tots ja, i vam eixir dia. Eso lo teníamos que hacer casi por la noche siempre, porque otro día por la mañana, entre que decía que ya tenía las tres niñas, en que las preparaba y todo, íbamos a trabajar, había que ir a trabajar, había que hacer la comida por la noche, prepararla y guardarla en la nevera, y el que primero llegaba a mediodía, si llegaba mi marido, él la calentaba, y si llegaba yo, pues yo. Gachamiga, otras veces hacíamos arroz, se preparaba para echarle el arroz cuando ya llegábamos el primero, pero ya estaba el caldo, ya estaba todo preparaico. Y otra vez hacíamos andrajos, que eso aquí no lo conocía y a lo mejor... Que es como el gazpacho manchego. Y así digo en gazpacho. Es así digo en gazpacho manchego. Pero el minyar típico de allá de Jaén son los andrajos. Y potajes. Sí, sí, pero más los andrajos. Yo lo que me enseñé de mi madre, hago. El que quiera que coma pataje y el que no que se vaya. Y vienen Hola. Todos a comer. Aquí también hacemos. El puchero mismamente lo hacemos de aquí porque tiene menos grasa. Porque así como hace más frío le ponían más... Y aquí le ponen más verdura. Y a mis hijos les gusta más con más verdura que con mucha grasa. Sí. Gacha amiga, Leoncio y los dos chiquets, los de allí, los dos chicos que té, chiquets, le dien. Uelo, quan fas gaig, amiga? Saps bé, eh? Leoncio li agradava molt fent. Saps que el dia quan te'n fases, fem per a mi un plat, Vicente la Ventera. Sempre ho gasta feina. En oli, frigi unes febreretes, les treu, en després poses si va, trossos de carn, o de lo que vulgues, posa llangoniceta. Sí. Al ser un terreno estima més... Frío. Més gelat que este, sempre per puchero, encansada, morcilla, chorizo, de tot, eh? No com així que fan pilota i tot això. Uns rotllos de taronja, també, que eren frigits, també en fent. I fent una altra cosa que també era molt nominat, però no me'n recordo com es diia allò. També feien la matança, perquè els meus pares sempre han tingut conill, gallines, i cerdo. Entonces s'ajuntaven tota la família i feien la matança. Família em referís que als meus tios. Els tios, els meus ties, i era pues, una festa. Jo me'n recordo com un ensòmit, viure era ahir, i sé que era una festa, perquè sé que estaven els meus cosins, i jugaven pel carrer, i dins les dones estaven fent la matança i fent embotit, i, saps? Valencià el va aprendre molt fàcil, més que ningú germà. I ho feia això, que l'Emili el va fer amb persones que parlaven en català. I el català té moltes coses que són valencianes. I així no és, no n'hi ha més remei, no. Així no es va ensenyar. I vindre a ser el que més bé l'ha parlat de tots, i antes ha sigut ell, més que els germans. Em vaig ensenyar a parlar de seguida, perquè vaig començar a l'escola i tenia amigues del poble que parlaven valencià i jo em vaig ensenyar de seguida. Me'n recordo que mon pare a vegades estava en algun... en el bar, a lo millor en, bueno, en alguna persona del poble, això, i jo anava i li parlava, i papa, tal, i jo a mon pare li parlava en castellà. I l'home aquell, l'altre home, pues, parlava en valencià, i em parlava, ai, la xiqueta, no sé què, i entonces, tu, què vols fer, o què vols... I jo li contestava en valencià, a l'home este, jo li contestava en valencià, a mon pare en castellà, i a l'altre en valencià. Diu, els castellans han vingut de res, han fet els amos. Això és una cosa, realitat. No, mentira, no. Nosaltres, mira, vam vindre, ens vam posar a anar a escola i parlàvem com tots els xiquets. En castellà,
i a ma mare li parlaven el valencià i ella mos contestava en castellà. Toda la vida somos castellanos. La verdad que eran muy verdes, era la gente de los, de los que ya no quedan. Es que era, si no sabes, ya te enseñará. Digo, joder, tío. Si no me entiendes, pues ya te enseñará. Ya decía el fil de puta, digo, o tú. Eso sí que lo decía. Que la graban. Madre mía, cómo hablan estos. Lo que más me sufrió es eso. Porque yo me acuerdo, en la llena solana, iban muchos valencianos fue la temporada del gelat. De helado y de... Llevaban un puesto de naranjas y sí, de todo eso. Sí, al mercado. Y yo, señor, ¿cómo hablan? Dios mío. Pero luego, cuando vienes aquí? Es que ahora yo, parece que lo hablan igual que yo. Quiero decir, yo hablo el castellano y como lo entiendo también, no me explico yo cómo decía yo, señor. Luego ya después bajábamos a comprar y le decía a mi marido yo, ¿tú entiendes lo que dice esta gente? Si yo no entiendo nada lo que dicen. Dice, ya te acostumbrarás. Y la tía María Filomena tenía tienda. Y entonces íbamos nosotros a comprarle a ella. Y la mujer me dice, ¿tú lo que no entiendas? Me señalas que yo ya sé lo que quieres. Sí, se portó muy bien. Vaig quedar perquè el volia. No hi ha qui va dir, jo ho va dir al carrer, a les veïnes. Mira, nas, la meva cunyà voldrà ser castellà. Per home, perquè mos van casar per l'Església, primer pel civil i després per l'Església. I he dit, pues mira, està enganyat, que sí que vaig a casar-me. No, és perquè no tenia un altre, no, havia dos. Dijous. I entonces estaven canviant ell coses, de roba també. Clar. Tenia els llits i aparats i tot, perquè en una habitació vaig canviar jo. No me tenia que anar de viatge a l'altre dia, no ho havia posat, que jo em vaig quedar de blanc. Una cosa que tengo que decir, la gente nos tenía así un poco de manía, nos trataba así un poco como si fuéramos gitanos. Bueno, algunos, todos no. La mayoría. Part de la família de la meva dona que li va dir a la meva sogra, Pepica, la teua filla va en un castellà. I la meva sogra diu sí, diu, és un xic del carrer que coneix, perquè vivíem en el mateix carrer quan vam començar les relacions amb nosaltres. I part de la... Si n'hi havia 10 de la família, anem a supondre 10 de la família de la dona, 3 van dir que si no estava bé que la teua filla anara en un castellà. Em sabia mal per la meva dona. Però a mi tampoc em sentava bé. Perquè tu eres un xaval que ha sigut xiquet, has anat a escola i el penses que estàs totalment integrat, que la gent confia i t'aprecia. I hi ha uns moments que penses que no és així. Entonces, no el senta bé, perquè tu no el vas en mala fe. Però en el segle XX, ells són els que ajuden la gent del poble a configurar una població més o menys estable. Al contrari dels estrangers, al contrari dels europeus, sí que convenen a poc acaben aprenent el valencià o l'aprenen els seus fills, acaba fent una societat relativament cohesionada. Els castellans eren els 8 i els 9,
no estaven ben mirats, dir-ho, que és veritat. Ja, per això el dic jo, però la meva família no. La meva família vam arribar així i, no sé, per lo que siga, vam caure bé i no ens vam mirar mai mal. En realitat som andalusos, no som castellans, perquè els castellans són els de Castilla. No sabíeu on estan els castellans, ¿verdad? Vosotros no lo sabíeu. Yo no soy castellano. ¿Cómo que no? Digo, ¿cómo que no? Yo soy andaluz. De Jaén. A ver si lo digo bien dicho. Andaluz. De Jaén. ¿Sabes? Los castellanos son de allá. De León. Som andalusos. Som andalusos. Castellano. Però, clar, parlen el castellà. Ara, el castellà, l'andalús, se'n va poc. Perquè té un dejo. Saps? Té un dejo. Però Morato no... Ese dejo no, no. Que me daba rabia que me dijesen que era castellana. Digo, yo no soy castellana. ¿Cómo que no? Digo, no. ¿Tú eres catalana? Dice, no, yo soy valenciana. Digo, ¿y entonces por qué a nosotros nos decís castellanos si no somos castellanos, somos andaluces? Digo, pues tú también podrías pasar por catalana. Sí. Yo lo he defendido siempre, eso es verdad. Crios, ens vam fer majors, pues, de vez en quant pues, feien algun viatge i quan, contra més majors ens feien, tenien més mitjos i més possibilitats d'anar. I han tingut una relació prou fluida en bodes, en comunions, en enterros, encara que siguin uns moments que no ningú voldria tindre'ls, però n'hi havia que fer-los i la relació pues, era prou. Tinc molt bona relació en els cosins que tinc allí, tinc encara uns quants cosins i cosines. La caseta, pues, ja, quan Morato me'n vam vindre, la vam deixar que es caiguera. I estava tot ja dia en ruïnes. No, però això va ser així. Ah, bueno, allà. Allà que vam anar a Pòster a veure-la, perquè jo encara no l'havia vista. I la vam deixar caure. Estaven els meus tios allí i després anàvem a veure-la. Farà 6 o 7 anys, jo li vaig dir al meu fill, que tinc dos fills, li vaig dir, han d'anar una setmana o això a veure on va néixer el pare. Conèixer el poble d'ell, perquè jo no havia tornat mai allí, ni els pares meus tampoc, no han tornat mai. I fa 6 o 7 anys vam anar, vam veure el que això ho dic jo, Calle Migrantes, perquè això de Calle Migrantes... Pues no, és que és un poc raro, no? Però que no vam pensar mai de tornar, no saps? Ell és el que deia tantes, ell és... Venia el vell al seu poble i van vindre, clar, també teníem pocs anys, teníem 20 i pico d'anys quan van vindre. I la de sona és que mon pare en tota la seva vida va tornar un viatge soles, quan van tindre que partir l'herència, la casa i coses d'aquestes que tenien allà. I ma mare troba que un parell de voltes, i una volta perquè la van portar a nosaltres, però que no han tornat mai allà, no saps? Perquè ja van vindre tota la família així. Però tots els anys hi va, todos. Se compró ya después de estar aquí unos años, se compró una Vespa. Y iba con la Vespa, con los kilómetros que hay, 400 y pico. Iba con la Vespa y se estaba una semaneta, estaba siempre, cada año. Yo, el más rebelde de anar ha sido yo. Porque en el momento que anaba ya vas a parar de conocer a ningú, yo dije, pero claro. No conocer a ningú no vaig. Es que claro, no... Tan passat, a maig, van anar els meus fills i jo, dic, hòstia, perquè ha pegat un cap viat allò de Pol. Treballava a la construcció i el meu germà, José Luis, i jo vam formar una empreseta, una empresa que tenien 7, 8 o 10 homes treballant i anaven tots els dies a treballar.
i nosaltres teníem gent treballadora molt, molt, molt bona de si del poble, xavals de si del poble, gent de si del poble, i xavals sud-americans teníem dos, i gent castellana també teníem un o dos. Eren persones, i hi havia un xaval sud-americà que era molt, molt bona persona i mos va dir que si podien deixar-li uns diners per a poder portar a sa mare i a la nòvia. Entonces, a mi em va vindre tot, tot el cap, totes les coses que... I no vaig dudar ni un segon en deixar-li els diners. I va poder portar a sa mare i a la nòvia.